La Murta i la Casella, 20 anys de riquesa natural. Fa ja 2 dècades, la Murta i la Casella van ser declarades paratge natural, un reconeixement que ressalta el seu valor mediambiental i també el seu valor cultural. Este racó verd, un tresor de la naturalesa, ha preservat espècies de flora i fauna, úniques que el converteixen en un refugi essencial per a la diversitat. La vegetació autòctona de la Murta i la Casella, amb arbres, en arbustos, sobretot adaptant-se a les condicions d'aquest entorn, crea un paisatge vibrant i ple de vida. Els seus camins, les seues sendes. En elles és possible trobar plantes endèmiques, així com altre tipus d'animals que es troben en aquest entorn habitat i segur i sobretot saludable per el seu desenvolupament. A més, la seva riquesa natural, la de la Murta i la Casella, conserven un patrimoni cultural d'incalculable valor. Les seues ruïnes històriques, el seu monasteri, la Torre dels Coloms, les seues capelles i les seues estructures de l'època conten històries del passat, enllaçant el present amb l'herència de les generacions anteriors. Estos elements culturals que tenim en la Murta i en la Casella agreguen una dimensió especial al paratge, convidant als visitants tant locals com els de la comarca, de la província i també del resto d'Espanya a conèixer i respectar un llegat que continua viu en cada racó de la Murta i la Casella. En estos 20 anys, la declaració com a paratge natural ha sigut un pas crucial per a la seva protecció, assegurant-ho perquè puguem mantindre tant la Murta com la Casella per a les futures generacions, sobretot perquè puguen gaudir d'aquest entorn privilegiat, aprendre de la seva història i apreciar la bellesa i la pau que ens ofereix este paratge natural de la Murta i la Casella són sense dubte un símbol de respecte a la naturalesa i sobretot de respecte a la nostra història compartida. Ens alegrem els falcirenys de que ara puguem commemorar aquests 20 anys de la declaració del paratge municipal de la Murta i la Casella, sense oblidar que este paratge és el paratge de tots, no pot ser un paratge tancat per a uns quants. Defenem que la Murta és de tots i celebrem la declaració que ara fa 20 anys d'aquest paratge natural de la Murta i la Casella. Des de l'equip de comunicació digital d'Alzira, en este vídeo acabem ja els reportatges que hem anat fent de cada una dels rincons de la Murta i la Casella, les seues sendes i les seues fonts. Continuarem editant aquest tipus de vídeos, sobretot reconeguent el valor i la història del poble d'Alzira.